En aquests terrenys, que ara són de titularitat privada, s'hi ha de construir la nova escola de Caimari. L'Ajuntament té ja pressupostada una partida de 300.000 euros i reservada l'opció a compra, però necessita que la Conselleria d'Educació redacti l'avantprojecte per aconseguir l'interès general, un tràmit que no arriba. La cosa, diguem, s'ha girat una mica, perquè l'avantprojecte havia d'estar ja per Pasco i encara no s'ha presentat, no sabem quin termini té, però és que ara se'ns ha comentat que a més de fer l'avantprojecte de l'escola, tiren per fer un projecte per la zona esportiva de l'escola. La direcció de l'escola i els representants de pares i mares d'alumnes lamenten que el conseller d'Educació anul·lés una reunió amb ells dimecres passat. De la noche a la mañana me van dir no, aquesta reunió s'ha anul·lada i només ha anat es bala de soua i una seguidora. De Caimari, ni director, ni bala de Caimari, ni ningú, ha anat a la reunió queixa. O sigui que representació de Caimari, zero. Mentrestant, els 70 alumnes d'infantil i primària ocupen des del mes de desembre i de manera provisional Cases Monges, un edifici que no és de l'Ajuntament, on s'han fet algunes reformes, tot i que manquen espais per al funcionament adequat de l'activitat docent. Van venir aquí, estem bastant millor, però estem en una situació que no són nostres. A una escola que és poble, és un edifici que és poble, ara menys té. I aposta estiguin reivindicant com es complien sola. Ens manquen uns espais com poden ser l'educació física, que l'alumnat ha de seguir sortint de l'edifici. Per fer psicomotricitat han d'emprar també una altra instal·lació que tampoc és de l'Ajuntament, que sigui les IVEA. Fa més de 15 anys que Caimari reclama un centre en condicions. De fet, el pròxim dissabte 13 de maig se celebrarà al poble una jornada reivindicativa a la qual assistiran pares, mares i l'equip docent de les escoles de Bunyola, Campos i Mancó, centres que arrosseguen greus problemes de massificació i instal·lacions obsoletes.